I la geometria discreta. Aquesta és una àrea que és relativament jove, per dir-ho d'alguna manera, però que ha tingut una força expansiva molt gran en els últims 30 anys, diguéssim, per raons òbvies, amb les aplicacions que hi ha, processament d'imatge, gràfics per ordinador, robòtica, diagnosi per la imatge, que és una àrea que ha crescut molt, i totes aquestes coses que ens parlaven tant a nosaltres de les imatges que veiem així digitalitzades a darrere tenen uns algoritmes geomètrics dels quals el Ferran doncs, és responsable amb tots els seus companys que són molts. Diguéssim, aquesta rellevància científica a nivell internacional es reflecteix de moltes maneres. Una és mirant la quantitat, la producció abundantíssima d'articles que estan, per exemple, referenciats al Marsainet, també amb una llista enorme de col·laboradors, de fet jo potser és la més llarga que he vist a la meva vida, de col·laboradors que, entre els quals hi ha les persones claus de l'àrea a nivell internacional o la seva participació en l'organització o fins i tot president comitès científics de les conferències més importants en tota la seva àrea. I a més, resulta que Ferran té una altra qualitat, que és un excel·lent conferenciant, o sigui, estic segur que disfrutareu molt de la xerrada que ens donarà, que parlarà de conjunt de nocions de convexitat per línies, que és un tema que em consta que és un tema que li té un apreci molt especial. Com vulguis, Ferran. Moltes gràcies, Oriol. Llevat potser de la darrera frase, que crea expectatives que no sé si estaré en condicions de satisfer. Moltes gràcies a la Societat Catalana de Baramèdiques per aquesta invitació. Moltes gràcies a tots per estar aquí avui. Al fil del que deia l'Oriol, efectivament la disciplina en la qual treballem el nostre equip és molt jove, i molt jove en termes matemàtics i indiscutibles. Són 40 anys, més o menys. I així el Carles deia, parlava abans de resultats clàssics, jo potser també ho diré en algun moment, però quan jo dic clàssic vol dir que té més de 20 anys. Aquesta és la diferència. Bé, el tema concret que us presentaré avui és el tema de la generalització de la convexitat per via de rectes secants. De seguida veure el que es tracta amb això. És una xerrada que he pensat que fora adequada per aquesta hora de la tarda. Diuen que tots els primats a aquesta hora de la tarda necessiten una estoneta de descans, aleshores no us faré res que sigui excessivament feixuc. També aniré de forma panoràmica, allà on ja si fan gas saltarem i passarem per sobre. Entraré en algun detall d'alguna cosa que sigui potser més entretinguda, i espero que, en fi, així ho podrem seguir tots i veure el sentit del que és aquesta presentació. Està basada en una sèrie de treballs amb gent diversa. Alguns de nosaltres hem estat en tots aquests treballs, d'altres han participat en alguns, i encara continuem perquè encara pensem que hi ha més coses a dir sobre aquest concepte que veureu a continuació. Hi ha dues parts clarament diferenciades. Una en la que em centraré, aquí he posat objectes k-dimensionals perquè la noció que vaig a presentar s'estén a dimensions arbitràries, però realment la vaig a descriure, que és on realment ens interessava. En dimensió 2, ens interessa sobretot dimensió 2 i 3, perquè fem geometria computacional amb unes aplicacions a l'espai ordinari, als espais ordinaris de treball, i en particular amb coses d'imatge normalment. És dimensió 2, per la qual cosa ens centrem especialment en això. La segona part tractarà sobre conjunts finits i és hereva de la primera. Aleshores, comencem per això, que en realitat no definiré amb precisió. Què és un cos convex? Doncs la definició analítica tradicional és que és un objecte tancat per combinacions convexes. Però a ningú ens agrada definir els convexos així, ens agrada molt més dir que un cos és convex quan per cada dos dels seus punts conté íntegrament el segment que determinen. Aleshores, aquest objecte és convex i aquest no ho és. Aquesta definició també es pot fer en termes de transversals, és totalment equivalent. Aquest cos és convex perquè qualsevol recte el talla com a molt en una component connexa. I aquest cos no és convex perquè hi ha alguna recta que el talla en més d'una component connexa. Aquestes dues definicions, com deia, són equivalents. I a l'hora de generalitzar la noció de convexitat,
aquesta clàssica que hem vist, hi ha bàsicament dos camins. Un és el camí continu, en el qual el que es tracta és de dir, si el meu cos no és convex, diré que és 0,73 convex, per exemple, amb un paràmetre que intenta situar-lo entre 0 i 1 de manera contínua, i aquí teniu un exemple, això no és més que la probabilitat de que dos punts agafats uniformement a l'atzar es vegin mútuament. Aquest valor és 1, naturalment, si tens un convex, i és menys si comença a ser més o menys cargolat. L'altre és tractar d'extendre aquesta noció de forma discreta, i aleshores, idealment, diguéssim, perquè després pots traslladar els paràmetres, tindries convexos de grau 1, de grau 2, de grau 3, o de primera categoria, de segona, de tercera, si voleu, que són una mica vexatori, però no hi ha cap intenció. Els de primera serien els convexos clàssics, i després vindrien els que no són convexos, però gairebé els que venen a continuació, etc. No us he posat un exemple aquí, perquè la meva xerrada és precisament un exemple d'una extensió de la noció de convexitat discreta. I l'extensió és la següent. Aquesta és la definició que hem donat de convex, que sovint la donem d'aquesta manera, diem que un conjunt de punts és convex quan cada dos punts de l'objecte es veuen mútuament, molt bé, i aquesta noció és la que va donar lloc, hi ha hagut moltes generalitzacions de la convexitat, com podeu imaginar, és un concepte fonamental en matemàtiques, per tant és natural que hi hagi hagut en la història molts intents de generalitzar-lo. Aquest és un exemple de generalització discreta que es va fer a mitjans del segle XX. La definició és la següent, diem que un conjunt és K-convex quan donats K punts sempre hi ha almenys un parell que es veuen mútuament. Amb aquesta definició, aquest objecte, que és el convex clàssic, és dos convex, perquè donats dos punts arbitrari es veuen. Aquest és tres convex, perquè dos punts pots fer que no es vegin mútuament, però la que poses tres ja n'hi ha dos que es veuen. Aquest és quatre convex, perquè la que poses quatre punts ja hi ha un parell que es veuen mútuament. I això dona una escala, aleshores, de convexitat, una escala que va ser estudiada per l'escola clàssica de geometria discreta de mitjans del segle XX, el Valentine, el Kay, l'Eggleston, la Marilyn Breen, etc. I és una àrea que continua completament activa, va començar aleshores, però hi ha articles del segle XXI per geòmetres computacionals, en particular col·legues meus, que han seguit treballant amb aquesta extensió de la convexitat. En geometria convencional és, ho ha esmentat l'Oriol en la seva presentació, és essencial entendre la forma dels objectes perquè cal descriure-la, perquè cal reconèixer-la, perquè cal indicar-la, perquè cal tractar-la i, per tant, analitzar la forma dels objectes. És una de les activitats, tant des del punt de vista de la teoria com de les aplicacions, que hem de fer sempre. Bé, aquesta és, com es deia, una noció de convexitat que es va presentar a mitjans del segle XX. La que presento avui està basada en la idea de que el convex clàssic és aquell que dona com a màxim una component quan el talles amb una recta. I la definició ja la veieu venir, o allunyem això una mica, anem a dir que un conjunt és K-convex quan cada recta el talla amb com a màxim K components connexes. Amb aquesta definició, que és la que presento aquí, això que diu aquí, m'ho salto, de moment penseu que els objectes dels quals estic parlant són homeomorfos a discs. En realitat, la noció és molt més general. El que sí que vull és evitar que hi hagi components que siguin unidimensionals, punts aïllats, etc., en els quals aquesta definició no s'aplicaria. No val la pena que us doni la definició topològica precisa. De moment, penseu això. Aleshores, aquest objecte, el clàssic, és un convex de grau 1 o un conjunt 1 convex. Aquest conjunt és un 2 convex. Hi ha rectes que el tallen en un únic component, però el pitjor que pot passar és obtenir-ne dues. Això és 2 convex, aquest és 3 convex, etc. I aquesta noció és la que ens vam proposar d'estudiar des de diversos punts de vista. El primer que ho veu immediatament és que això equival a dir que la frontera de l'objecte sigui tallada com a molt 2 K vegades i aleshores, si un vol utilitzar en llenguatge de visibilitat, dic si un vol perquè realment és molt incòmode, es pot dir que dos punts són K visibles quan el segment que els connecta, obert deixant els extrems, el seu interior relatiu, interseca la frontera com a molt 2 K menys 2 vegades.
amb aquesta definició podríem dir que ser K convex és que cada dos punts són mútuament K visibles. Us dic que aquesta definició, que és equivalent a les altres dues, però realment és amb aquestes dues d'aquí les que són pràctiques a l'hora de treballar i demostrar els teoremes. Bé, per què ens vam centrar en aquesta particular definició de la convexitat, amb aquesta extensió de la convexitat, entre altres possibles? La raó és que en geometria computacional aquesta és una manera natural de buscar com ens allunyem de la convexitat. Per què? Doncs perquè quan construïm estructures, per exemple, donat un conjunt de punts, una de les estructures que es construeix sovint és el que s'anomena una triangulació del conjunt de punts, que no és més que una partició de l'envolupant convexa en triangles que els tenen com a vèrtexs. Això és una triangulació possible, aquesta és una altra triangulació possible, aquesta ens agrada molt més que aquesta perquè té un nombre transversal molt més petit. I això vol dir que, si, crec que no passa aquesta, que és un nombre transversal en gran, això vol dir que si estàs escanejant aquesta figura, la quantitat d'informació que està continguda en la recta que estàs escanejant és molt més baixa. Per tant, a efectes de tractar amb aquesta triangulació serà molt millor que no pas aquesta d'aquí. El mateix, pel mateix motiu, aquest arbre generador del conjunt de punts és molt millor que aquest, en el sentit de que té el que en anglès es diu un stubbing number, un nombre transversal molt més petit que no pas aquest. Aquesta va ser la idea, doncs, aleshores, per a la convexitat. Anem a veure, després de la convexitat 1, que vindrà la convexitat 2 i després la convexitat 3, etc., que és des del punt de vista de la transversalitat. I com us podeu imaginar, tot i que vam tractar d'estudiar en general la K-convexitat, el que realment estàvem encuriosits i volíem veure què donava de si era la 2-convexitat, perquè és què hi ha immediatament després dels convexos, què és el que ve a continuació. Sobre aquests és els que centraré la meva part de la major part de la meva xerrada. Aquí teniu un teorema dels anys 70 que va fer molt de fortuna, perquè el Victor Clay, que és el qui el va proposar, el va denotar de manera molt pintoresca. En realitat això és un polígon simple de n vèrtexs, però aquest polígon simple de n vèrtexs se li va acudir de denominar-lo galeria d'art, segurament pensant en alguna galeria complicada de Nova York que tenia molts racons i moltes coses. I el teorema clàssic de galeries d'art, que la majoria de vosaltres coneixeu, és que qualsevol polígon de n vèrtexs pot ser vigilat per, com a molt, n terços guàrdies. Què és un guàrdia? Un guàrdia és, també en versions menys pintoresques, un pot posar aquí un punt i dir que aquest punt està il·luminant, pot ser un punt de llum, o que està veient tot això, tota aquesta zona d'aquí. I aleshores, amb guàrdies com aquest, una galeria de n vèrtexs sempre pot ser guardada, i és l'anomenat teorema de galeries d'art, amb n terços guàrdies. Bé, doncs aleshores imagineu que els vostres guàrdies són superherois que poden veure a través d'una, dues, tres o quatre parets. Diguem dues parets. Dius, ah, molt bé, o sigui, el meu guàrdia ara dius que pots veure, pot travessar una paret i una altra paret i pot veure fins aquí. Me'n fan falta menys. Segurament pensareu que és poc realista això de tenir com a guàrdia superherois, perquè els salaris que cobren no es poden pagar. I aleshores el que fem és formular el problema en termes de mòdems, ja torna a ser realista, i aleshores els mòdems perden intensitat amb el senyal i imagineu un mòdem que pot travessar dues parets, però més no. Si tenim un mòdem tal que el senyal és de qualitat travessant dues parets, el que pot veure ara és això, molt més que no pas abans. Per la qual cosa, sens dubte, esperaríeu que el nombre de guàrdies necessaris per vigilar un polígon de n vèrtex fos menys de n terços. Si teniu l'amabilitat de demostrar-ho, estarem molt contents perquè és un problema de principis del segle XXI i ningú ha pogut baixar dels n terços trivials. O sigui, no sabem com fer-ho. Bé, en qualsevol dels casos, aquí es torna a presentar aquest fenomen de la K-visibilitat entre punts i apareix novament el grau de convexitat del polígon des del punt de vista de la transversalitat, és una altra motivació que teníem. Tornem aleshores al nostre concepte, ja ho havíem dit, el repeteixo, els conjunts K-convexos són aquells en què cada transversal ens dona com a molt K components connexes
i, per tant, com a molt, dos catalls amb la frontera. Comencem per algunes males notícies. Aquí tenim un cos dos convex i un altre cos dos convex. La intersecció de conjunts dos convexos no és dos convexa. En general, la intersecció de K convexos no és K convexa. Acabem de perdre una de les propietats clàssiques en convexitat i ara que farem? Bé, diverses coses, però per començar, què passa amb aquestes propietats? La intersecció d'un K convex i un M convex és K més M menys 1 convex, en el pitjor dels casos, i això és assolible, i la reunió és d'un K convex i un M convex, és K més M convex. Això és una trivialitat, perquè és una qüestió de comptar talls amb la frontera. Observeu, però, que si teníem polígons, aquestes interseccions, la intersecció d'aquests dos polígons, és una col·lecció d'illes, això ja no és un polígon, no és un disc, etc. S'aplica la teoria igual. Tot corre perfectament i es poden demostrar les coses. Què passa amb els teoremes clàssics de convexitat? Doncs el primer que se li acudeix a un de mirar és el teorema de Helly, que suposo que també sabeu tots, però deixeu-me'l repetir. El teorema de Helly, per convexitat clàssica, diu que si tens una col·lecció de convexos en el pla, naturalment hi ha versió d-dimensional, la dono en el pla, si tens una col·lecció de convexos en el pla i cada tres d'ells tenen un punt en comú, els pots punxar en un sol cop, aleshores la totalitat de la col·lecció té un punt en comú i es pot punxar d'un sol cop. Això és el que diu el teorema de Helly, el d'Ample. Doncs bé, la pregunta és si en comptes de tenir conjunts convexos, tinc conjunts dos convexos, que seria la següent cosa, què puc dir? Doncs dissortadament res en absolut, perquè no hi ha cap... Res en absolut vull dir que podries dir que si cada set admeten un punt en comú la col·lecció, ja no tres, sinó set, més. Podries esperar un empitjorament de la situació en aquest sentit. Aquí tenim un exemple molt senzill, dividint una circunferència en n sectors, podem fabricar objectes, com ara aquest, en el qual, com veieu, tenim una mena d'anell que no cobreix el sector 1. Bé, si feu això per cadascun dels sectors, tindreu n objectes, i el que es pot veure immediatament és que cada n menys un d'aquests objectes tenen punts en comú i en canvi els n objectes no tenen ni un sol punt en comú. Per tant, adeu al teorema de Helly, busca en una altra direcció. Una altra cosa que vam estudiar, perquè és un problema clàssic en geometria combinatòria, clàssic vol dir això que he dit abans, és el nombre de permutacions geomètriques. És un problema que jo, a més, trobo molt bonic i que està essencialment obert, ara us explicaré per què. Donada una col·lecció de convexos disjunts, dos o dos disjunts, una recta que els travessi a tots ells produeix un ordre de travessament. Si els etiquetem 1, 2, 3, per exemple, aquesta recta produeix l'ordre 2, 1, 3, però hi ha altres maneres de travessar-los. Per exemple, aquesta fa 1, 2, 3 i aquesta fa 2, 3, 1. I aleshores la pregunta del geòmetre combinatori és de quantes maneres els puc travessar? Clar, no diguessin a factorial perquè farà riure. És evident que són moltes menys. La resposta en el pla es coneix des de fa uns 20 anys. En el pla M objectes convexos, compactes, en fi, admeteixen com a molt 2m menys 2 permutacions diferents i aquest valor és assolible. Ara el que aniré a buscar naturalment és el teorema corresponent per a dos convexos, però deixeu-me que us digui que el teorema en dimensió D diu que en dimensió D, si tens m objectes convexos, tots els quals admeten alguna transversal comuna, el nombre de transversals diferents està entre n nombre d'objectes a la dimensió menys 1 i n a la dues vegades la dimensió menys 2. O sigui, hi ha un forat enorme entre la fita superior i la fita inferior que coneixem. Fins i tot en dimensió 3 el problema està completament obert. Només se sap resoldre el problema quan són esferes. És l'únic cas en què s'entén el problema i s'ha pogut resoldre en dimensions arbitràries. Bé, què passa amb els objectes dos convexos? Les coses es tornen una mica més emocionants perquè una transversal et pot produir ara una intersecció o dos.
Recordeu-li que transversal en el sentit que talla tots els objectes. Es pot tallar A i B, però també et pot tallar A una vegada i B dues vegades, i aleshores el corresponent símbol seria aquest, però això mateix ho pot fer de la manera A, B, A, B. I aleshores la pregunta és, donats N objectes dos convexos, quantes permutacions diferents d'aquestes pots produir? Us puc dir el que esperàvem, si voleu, no sé què us espereu, però no és el que va sortir. Esperàvem naturalment que fos més d'un nombre lineal, que és el que passava amb els convexos, i la resposta ens va sorprendre. El que vam fer és construir aquest exemple. Això és un cos convex al qual li hem posat un petit bec aquí, que després pots reproduir de tal manera que el dibuix es veu una mica malament. La tangent a la part diferenciable d'aquesta corba aquí passa per sobre de l'altre bec, de tal manera que no pots tallar-ne dos simultàniament. Això és un objecte, per tant, dos convex, perquè no hi ha manera de produir tres components connexes. Bé, aquí tenim aquest objecte dos convex, aleshores el xafes una mica i deixem-ho que us el dibuixi aquí a l'horitzontal. Aquí està el bec aquell d'abans. Aleshores, és un punt, pots fer transversals que el travessen, i si el travessen el bec tindrem el símbol AA, que veieu aquí, i si no el travessen tindrem el símbol A només. Aleshores, per cadascun d'aquest subfeix de rectes pots col·locar un altre bec i produir dues vegades el símbol B o només una vegada, etc. Per tant, si tens N objectes, dos convexos col·locats d'aquesta manera, resulta que el nombre de permutacions geomètriques és exponencial. Ja us dic que el que esperàvem, si voleu, era quadràtic segurament, que quadràtic. No és ni polinòmic, és exponencial. Per tant, el comportament dels objectes comença a ser, en cert sentit, pitjor del que ens esperàvem. Una de les coses que us deia abans que en geometria convencional és bàsica és la triangulació dels dominis. Per triangular un polígon en general, els algoritmes que tenim, si té N vèrtex, els que s'utilitzen en la pràctica corren en temps N log N, perquè el que fa l'algoritme clàssic és ordenar els vèrtexs per una de les coordenades, dius primera coordenada, segona coordenada, més x, més x, més x, més x, més x, més x, menys, més, menys, més, amb un polígon arbitrari, base i béns. Aquesta ordenació requereix temps N log N, i una vegada has aconseguit ordenar-los, s'aixequen aquestes parets que en diem una descomposició trapezoidal i l'acabes de triangular en temps lineal. Anant-me'n a un exemple molt exagerat, si tens un polígon convex, aquest mateix algoritme corre en temps lineal, ja no tens el logaritme. Per què? Doncs perquè per ordenar un convex, quan viatges per la frontera, les abscisses van creixent, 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 i ja m'he menjat mig polígon, i després continuo i l'altre és una successió decreixent, estrictament. I aleshores, per tant, tinc dues llistes ordenades i barrejar-les és temps proporcional a la mida de les llistes, en temps lineal tinc aquesta descomposició, el triangulo en temps lineal. Doncs bé, si el polígon és K convex, pots fer exactament, pots ordenar les abscisses dels vèrtexs sense fer res més que recorre la frontera, més abscissa, més abscissa, més abscissa, menys abscissa, he de retrocedir un punt, menys abscissa, he de retrocedir un punt, menys abscissa, he de retrocedir, i fas aquesta feina que m'he hagut de saltar tots aquests. Dius, quina manera més tonta d'ordenar. Sí, és una manera molt tonta d'ordenar, però si recordeu que una recta, i en particular una vertical, pot tallar com a molt dos cada vegades, vol dir que el nombre de salts d'anades i vingudes que fa està clarament fitat, i per tant això es pot ordenar en temps KN, i en particular vol dir que si tens un polígon dos convex, o tres convex, o quatre convex, en temps lineal, amb un algoritme absolutament trivial, aconsegueixes triangular aquest polígon. Des d'aquest punt de vista, per tant, anem bé. Aquests polígons tenen bones propietats computacionals. Què més? Què més? Reconeixement. Clar, per nosaltres, com deia abans, és fonamental. Donat un polígon, que és el que em donarà l'aplicació que ve abans, he de saber si el meu polígon és convex o dos convex o tres convex o quatre convex. He de reconèixer el seu grau de convexitat. Això vol dir que he de trobar la pitjor transversal. Bé, si us ho explico per a polígons, he de trobar de totes les possibles rectes la que dona la intersecció, el màxim nombre d'interseccions. El fet que això sigui un polígon
el podeu oblidar, penseu que teniu una família de segments i que el que voleu és donar de la família de segments trobar la recta que n'interseca el nombre més gran possible. Com es fa això? Bé, doncs com es fa això és d'una manera clàssica, i vol dir el que volia dir abans, el que fem és passar el dual, perquè aquestes són dualitats respecte d'una paràbola vertical, de manera que s'està perdent les rectes verticals i els punts a l'infinit. Al punt AB li fas correspondre la recta a x menys b i recíprocament, donada una recta igual a cx més t, li fas correspondre un punt d'aquesta manera, de tal manera que sigui involutiva. Quina gràcia té aquesta polaritat? Doncs primer, que conserva la incidència si un punt i una recta són, si un punt està damunt d'una recta, la corresponent recta conté el punt corresponent, i fins i tot conserva l'ordre vertical donant-li la volta. En particular, si tenim dos punts, és a dir, aquí un punt vermell que té menys abscissa que aquest punt verd, això se'n transformarà, com les abscisses han passat a pendents, a dues rectes, de tal manera que la recta vermella té menys pendent que la verda. D'acord? I què és una recta que travessa aquest segment? Doncs una recta, aquí en el dual, serà un punt. I aquesta recta, el fet que travessi aquest segment, vol dir que té un punt per sobre i un punt per baix. La qual cosa vol dir que aquí en el dual veurem també una recta per sobre i una recta per baix. Per tant, en definitiva, les secants del segment no són més que això que en diem una doble cunya. I aleshores, des del punt de vista de la geometria dimensional, s'ha acabat el problema, perquè ha donat un conjunt, un polígon, el que dius és agafaré cadascun dels segments, el transformaré en la corresponent doble cunya, i aleshores és, per cada segment tinc dues rectes, tinc un total de 2n rectes. Això no s'anomena en el nostre llenguatge un conjunt de rectes, sinó un arranjament de rectes, i aquest arranjament de rectes es pot construir en temps quadràtic, i en temps quadràtic pots visitar cadascuna d'aquestes cel·les i veure en quina de totes hi ha més d'aquestes cunyes, i per tant decidir quina és la recta, que seria aquí un punt, naturalment, que està travessant més segments. Bé, ho sabem fer en temps quadràtic, molt bé. Com és obligatori en la nostra disciplina, la següent pregunta és, ho podem fer millor? Podem fer-ho en temps subquadràtic? La resposta ve d'un costat, potser una mica inesperat, llevat dels que estigueu acostumats en el món de la computació. Aquí tenim un problema aritmètic clàssic en computació, que és el problema que es diu el problema de la tres suma, que és el següent. Donat un conjunt d'enters, cal decidir, conjunt d'enters, perdó, cal decidir si entre ells n'hi ha tres que sumin zero. Bé, aquest problema es pot fer per força bruta, evidentment, en temps cúbic, perquè l'únic que has de fer és agafar cada tres nombres, si n'hi ha n sobre 3, i aleshores a cadascuna de les ternes la comproves, i si dona 0 sí, i si no, no. Dius, gràcies per la teva força bruta, ho podem fer millor? Sí, ho podem fer millor. Si agafes els nombres i els ordenes, cosa que requereix n a logaritme n temps, us deixo com a exercici per fer a casa que si tens n números ordenats, comprovar si n'hi ha 3 que sumen 0, ja només requereix temps quadràtic. I per tant, tot plegat, això es pot fer en temps quadràtic. Es pot decidir si donats n enters n'hi ha 3 que sumen 0 en temps quadràtic. Molt bé, i per què estic explicant aquest problema? Doncs estic explicant aquest problema perquè resulta que ningú ha sabut donar un algorisme per sota de quadràtic i ningú ha sabut demostrar que aquest problema requereixi temps quadràtic. I aquest problema, per tant, és una mena de cul de sac. És a dir, el sabem fer en quadràtic, no el sabem fer en menys, no podem demostrar que es pot fer en menys. Aleshores s'ha transformat, com altres problemes que sortiran després, en un paradigma de problema que ningú sap fer en temps subquadràtic. I aleshores, quan et trobes un problema que no saps fer en temps subquadràtic tu, un altre problema, dius, ai, i si demostrés que és equivalent a aquell? Si demostres que és equivalent a aquell, segueixes sense saber la complexitat del problema, però pots dir, aquest problema porta 40 anys a la taula de tothom, i ningú el sap fer, i el meu problema és equivalent. I és exactament el cas de la convexitat dels polígons, que podem demostrar que és un problema equivalent a aquest,
i és l'única demostració que vaig a fer avui, perquè penso que és bonic de veure'n alguna, i aquesta és molt senzilla, que té a veure el problema de les tres sumes d'enters amb el grau de convexitat dels polígons. Bé, això és el llenguatge oficial, que el que direm és que trobar el nombre transversal és un problema 3 suma d'1, que és vol dir que són problemes equivalents. Bé, anem a veure com es fa això. El que fem és el següent: per cada enter A considerem sobre la cúbica unitat el punt corresponent d'abscissa A i d'ordenada A cub. Això ho farem per cada enter. Aleshores, donats tres enters diferents, els tres punts corresponents estan alineats si i només si les abscisses sumen 0, cosa que és immediat perquè només has de fer el determinant i veure que aquí surten aquests termes que, com els nombres eren diferents, no són 0, i per tant aquest determinant, que és el que et dona l'alineació, és 0 si i només si aquest factor és 0. D'acord? Amb aquesta eina a la mà dius: ah, ara ja sé per on van les coses, perquè el que vaig a fer és el següent: en comptes de tenir punts enters, vaig a posar segments infinitesimals, i aleshores tres d'aquests segments els podré tallar amb una recta si i només si els tres puntets que tenen a sobre, perquè estan penjant de l'enter corresponent, si i només si els tres enters sumen 0. La raó és que aquest nombre d'aquí, si ha de ser 0, això és un enter que l'estem modificant per un infinitèsim, per tant aquest enter ha de ser 0. Per tant, aconseguir que això sigui 0, si agafes els infinitèsims adequats, exigeix que això d'aquí sigui 0, i per tant acabem de passar d'enters a petits segments. I aleshores el que fem és el següent: donada una col·lecció d'enters, el primer que fas és eliminar els que estan repetits, i m'estalvio explicar que els que estan repetits és trivial comprovar si produeixen sumes nul·les, i amb els que ja són diferents produeixes tots aquests enters i els visites en ordre, i això et produeix un polígon, i després afegeixes aquí un punt artificial per tancar. D'acord? Dic: molt bé, tinc un polígon, magnífic. Amb aquest polígon, a més, a cada punt d'aquests, que és del tipus A a cub, li fas una petita fissura jugant amb els èpsilons i les deltes i aquestes coses que ens agraden tant de fer, i al fer-li aquesta fissura el que passa és que una transversal que donaria un tall amb la frontera ara passa a donar-ne 3, com aquí. Resum de la pel·lícula: aquest segon polígon es pot tallar, el nombre de vegades que el pots travessar és 10 quan hi ha 3 d'aquestes ratlletes, és a dir, 3 d'aquestes coses que es poden tallar alhora, que equival a dir que els punts enters corresponents són 0, i és 8 altrament. Això vol dir, aquí teniu la reducció completa: donat un conjunt d'enters, em quedo amb els que són diferents, aleshores produeixo el primer polígon que no tenia les fissures, el segon que tenia les fissures, utilitzo el millor algoritme que pugui per trobar el coeficient de transversalitat, i finalment, una vegada veig que és 8 o 10, puc contestar si hi havia 3 enters que sumaven 0. Si això ho puc fer en temps subquadràtic, combinant, el que domina seria, com veieu, si fos subquadràtic, això d'aquí seria subquadràtic, i no existeix, no es coneix cap algoritme per això. Acabem de reduir, per tant, el problema de la suma d'enters al problema de la transversalitat. No el sabem fer millor, pensem que no es pot fer millor, algú alguna vegada potser demostrarà això, o trobarà un algoritme subquadràtic. Molt bé, de fet aquesta demostració s'aplica fins i tot a la 4 convexitat, si un la segueix, que vol dir que decidir si un polígon és 4 convex o 5 convex o 6 convex, o en general trobar el grau de convexitat, és quadràtic, però 2 i 3 es queden com a problemes oberts. El 3, ja us ho dic, el vam deixar córrer, perquè el 2 ja va ser per la diversió, però el 2 vam voler dir, i la 2 convexitat, que ja no és la K convexitat en general, sinó només la 2 convexitat, la podem decidir en temps subquadràtic. Ara veurem això. Abans d'això us vull mostrar altres relacions amb les diferents convexitats. Per exemple, un polígon convex es pot vigilar amb un únic guàrdia, un polígon 2 convex ja podeu veure que pot requerir molts guàrdies. Per tant, la 2 convexitat
no va pel costat de la vigilància. En aquesta que es va estudiar a mitjans del segle XX, que us explicava, i encara ara, puc amagar pocs punts en un dos convex? No, em pots amagar tants com vulguis. Per tant, el grau de dos convexitat per transversals pot ser molt baix, aquí és dos, i en canvi la K convexitat en el sentit d'Eggleston i Valentine pot ser molt alta. El puc descompondre en poques peces convexes? No, te'n poden fer falta moltes. Bé, hi ha alguna cosa que vagi bé, i com caram ens podem descriure la forma? Perquè seguim en la definició inicial. Alguna cosa ja ha anat bé, podem triangular-los eficaçment. De la forma, l'única definició que tenim és la del principi, que és que les transversals donen com a molt dues components connexes. Podem dir alguna cosa més? Bé, doncs vam poder demostrar el següent. Si hi ha alguna transversal que talla en tres o més components connexes, es pot modificar fins que adopta o bé una forma com aquesta, que és diguem-ne tangent, tot i que la paraula tangent no és precisa, en dos vèrtexs concaus del polígon, i això en diem una tangent interna, o bé li passa com aquesta d'aquí, que és una recta que és està posada amb una aresta d'inflexió que connecta un vèrtex concau amb un vèrtex convex i a més dona altres talls. El que hem aconseguit amb aquest lema és que en comptes d'estudiar les infinites transversals possibles, ens està dient només has d'estudiar les prolongacions d'arestes d'inflexió i les bitangents aquestes. Això és el que has de mirar. Hem transformat el problema en un problema finit. Dius, sí, sí, però encara patiràs perquè d'aquestes n'hi ha tantes com arestes, N, ho hauràs de fer en temps menys que lineal, si no vols fer quadràtic, i d'això a sobre, potencialment, vèrtex reflex i n'hi pot haver un nombre lineal, i per tant, en principi, tens un nombre quadràtic de coses a estudiar. Novament, el dual ve en els socors, no cal que ens centrem en aquests noms. Per aquest problema d'aquí hi ha una estructura molt coneguda que, donat un segment, hi ha una manera de, en diem, fer reshooting, que és disparar un raig i veure què és el primer que toques, i tornar a disparar i veure què és el primer que toques. I el mateix pots fer en l'altra direcció. I només ho has de fer unes poques vegades, perquè només t'interessa si talles 6 vegades, perquè si talles 6 vegades ja hi som. S'ha caigut la 2 convexitat. Per tant, això es pot fer en temps n logaritme n, i per a les bitangents, que són més perilloses, penseu que són, donat un vèrtex concau, com són les rectes que toquen exactament amb aquest vèrtex. Formen aquesta mena de papallona, que ja li hem posat nom abans, això és una doble cunya. I aquesta doble cunya, quan passa el dual, es transforma en un segment, perquè la transformació era involutiva. I si ens estem preguntant si hi ha una tangent comuna, ens estem preguntant si aquestes dues papallones, la d'un vèrtex i la d'un altre, contenen una recta comuna, que en el dual és el mateix que dir que tinc dos segments i he de mirar si es tallen. I això, per tant, vol dir que tinc N segments en el dual i he de veure si hi ha alguna intersecció que es produeixi. I això és un algoritme que s'explica la segona setmana dels cursos de geometria computacional i es fa en temps N logaritme N. Per tant, la 2 convexitat es pot decidir en temps N logaritme N, igual que la convexitat. No, perdó, la convexitat la podem reconèixer en temps lineal, encara més, però no estem en temps quadràtic. Per tant, és un altre cas que es comporta bé. Però seguim preguntant-nos què caram és un objecte 2 convex. Perquè no tenim la definició, anem estudiant. Finalment, la cosa va sortir per aquí. Quan feu una poligonització, és a dir, un polígon simple que té com a vèrtex tots els conjunts, tots els vèrtexs d'un conjunt de punts, els vèrtexs de l'envolupant convexa han de ser visitats en l'ordre que estan a l'envolupant convexa. És a dir, aquí teniu un exemple de polígon i va de l'1 al 2, després del 2 al 3, després visita el que vulgui però se'n va al 4, visita coses si se'n va al 5, aquí teniu un altre i també ho fa. I per què ho faig així? Doncs mira, perquè si te n'anessis, posem per cas del 2 al 7, ara tens un problema perquè si continues per l'esquerra no pots tornar a la dreta i si continues per la dreta no pots tornar a l'esquerra perquè el polígon ha de ser simple. Per tant, els vèrtexs de l'envolupant s'han de visitar en ordre, en tota poligonització, en tot polígon que tingui aquest conjunt de punts com a conjunt de vèrtexs.
I aleshores el que vam poder demostrar és que en els polígons dos convexos, oblideu, això està escrit aquí, amb un polígon dos convex, per anar d'un vèrtex a l'envolupant el següent, es fa exactament de la següent manera. Una cadena convexa, una cadena còncava, una cadena convexa. I s'ha acabat el bròquil. I per tant vol dir que la pinta dels polígons dos convexos finalment és aquesta. Són meves. Dius, ah, doncs em sembla que ja ho entenc. Bé, sí, finalment ja hem donat una descripció qualitativa del que són els polígons dos convexos. Noteu, però, que la intuïció es queda una mica pallal darrere, perquè tot i que dius, sí, ja ho veig clar, això és un objecte dos convex, i dius, on està la meva? Bé, aquest és un cas extrem en el qual aquí tenim diversos forats d'aquests, en diem butxaques. Aquí hi ha una única butxaca i en aquesta butxaca s'han posat tots els vèrtexs. I bé, clar, la pinta és molt diferent. Aquest és un cas en el qual tens moltes butxaques i cada butxaca té un únic vèrtex a dins. D'acord? Però tanmateix, si més no, tenim ja una altra manera de comprendre els polígons dos convexos. En particular, un corol·lari d'aquest resultat és que si hi ha K vèrtex a l'envolupant convexa, K punts extrems d'aquest polígon, la frontera, el polígon, queda descompost en K cadenes convexes i K cadenes còncaves. D'acord? En total, dos K cadenes còncaves o convexes, depèn de per quin costat us les mireu. I això implica que tot polígon dos convex té de l'ordre de 0 al quadrat de n punts en posició convexa. Perquè o bé el nombre de punts que hi ha a l'envolupant és de l'ordre de 0 al quadrat de n, o bé si és inferior alguna d'aquestes cadenes ha de passar de arrel de n. Hi ha un 2 dividint, però no cal que ens hi posem amb això. Per tant, ja tenim una cosa que ens esperava, que és que si un polígon és convex, té tots els seus vèrtexs en posició convexa. Clar, és la definició. Si un polígon és dos convex, hi ha molts vèrtexs en posició convexa. I tenim exactament l'ordre de magnitud, és d'arrel quadrada de n. Amb això anem a passar a la segona part, en la qual atacarem un problema de geometria combinatòria clàssica amb aquesta temàtica. Vam veure més coses per als polígons, els polígons i els objectes K convexos en general, però crec que ja heu tingut una visió de què és el que es buscava, quines propietats, quina línia de propietats funcionen i altra línia de propietats que no funciona. Ara vaig a parlar d'un concepte directament relacionat, però ara el que anem a parlar és d'un grau de convexitat de conjunts finits de punts. Fins ara la cosa que us he demanat que us imaginéssiu era objectes plans homeomorfos a discs. Ara penseu en conjunts finits. 73.000 punts, 400 milions de punts, com el Carles ens deia, aquesta és la idea, i a més el que us heu d'imaginar més aviat 400 milions de punts, perquè la mena de resultat que estem buscant és un resultat que comença a tenir sentit quan hi ha molts punts. Això d'aquí és un conjunt de punts que en diem en posició convexa. Què vols dir punts en posició convexa? Si jo agafo un segment, no, ja ens entenem. Punts en posició convexa vol dir que són vèrtexs d'algun polígon convex. Fantàstic. I això d'aquí què? Això és un conjunt de punts, 7 convex, 3 convex, 2 convex. Com defineixes el grau de convexitat d'un conjunt finit de punts? Doncs en l'eina que tenim en aquests moments ja us ho podeu imaginar. El que agafem és dir, fem una poligonització, un polígon simple que els visiti tot, i aleshores mirem quin coeficient té de convexitat com a polígon. I aleshores aquí podríem intentar donar-li un grau de convexitat al conjunt de punts. El que passa és que el nombre de... O sigui, aquesta és una polinomiació, però es pot agafar una altra. I aquesta d'aquí té un nombre de transversalitat més alt. I encara n'hi ha una altra. Bé, poligonitzacions d'un conjunt de punts, pots dir, n'hi ha com a molt n factorial. Que en aquesta anàlisi asimptòtica una mica brutal diríem n a la n. No siguis tan barroer. Es pot demostrar que n'hi ha menys. N'hi ha constant elevat a la n.
Quan es va demostrar això per primera vegada fa 40 i pocs anys, uns 40 anys, van demostrar que el nombre de polimorfitzacions simples d'un conjunt de punts, de n punts, és com a molt constant a la n, i la constant va ser 10 a la 13. I allò va ser el que en anglès en diuen un breakthrough, un trencament enorme, i un article que ha tingut una influència enorme. Des d'aleshores ha començat una carrera, una subhasta inversa. Doncs jo milloro el 10 a la 13 i el baixo a 90.000, i el baixo i el baixo actualment està per sota de 100. No he mirat avui les notícies, però estava entre 30 i 60. Entre 30 i 60 elevat a la n. No sabem fins on baixarà, tenim una fita inferior, estan lluny, i és un problema molt difícil. Bé, doncs ja us podeu imaginar, donat un conjunt de punts, el que anem a definir com a grau de convexitat del conjunt de punts és: agafa la millor poligonització possible de totes, la que tingui el coeficient de transversalitat més petit, i aquest nombre d'aquí diràs que és el grau de convexitat del conjunt de punts. Bé, doncs ja tenim una definició de com de convex és un conjunt de punts. Amb aquesta definició es poden fer moltes coses. Em vaig a concentrar exclusivament en un dels problemes més clàssics de geometria combinatòria del segle XX, un problema que va posar l'Erdős, que és el que anem a veure a continuació. Abans, deixeu-me que us digui que, arribats als conjunts finits, la simplicitat del polígon, i això és molt útil per fer demostracions, no és important, perquè el que és important és quantes vegades travesses la frontera. I dius, sí, però aquesta no era la definició. Sí, però és que tens el següent. Si tens una poligonització i hi ha un tall a la frontera, el que pots fer és, en comptes de connectar d'aquesta manera, connectes d'aquesta altra manera. I tens una nova poligonització que potser té més talls que no pas l'anterior. Aquest ha desaparegut, en pots crear de nous, naturalment. Però passa una cosa tan elemental com que, 1, el nombre de poligonitzacions és finit, i 2, les dues diagonals d'un quadrilàter convex sumen estrictament més en longitud que dos costats. Per tant, al passar d'aquí a aquí, la longitud decreix estrictament, i si encara hi ha talls, torno a desfer-lo. I el que és important és que el nombre de travessament, el nombre d'interseccions que es produeix, mai augmenta. Per tant, puc treballar en poligonitzacions que no siguin simples i anar desfent talls, però si trobo una que té un grau de convexitat, diguem 20, ja sé segur que el conjunt de punts té grau de convexitat com a molt 20, i no cal que em preocupi de fer-la simple. En particular, això permet demostrar que el pitjor que em podria passar en un conjunt de punts pot tenir grau de convexitat 1, que és la convexitat clàssica, o ser 2 convex o 3 convex, i què és el pitjor que et pot passar amb n punts? Que siguin arrel de n convexos. És la pitjor situació que es pot produir. Això, faig un resum de la prova. Se sap que sempre es pot fer un arbre generador dels punts que té nombre transversal arrel quadrada de n, arrel quadrada del nombre de punts. Això és el 88, per tant, segons la meva nomenclatura, és un resultat clàssic. Aleshores, el que fem és numerar els punts imaginant que viatgem al voltant de l'arbre, i quan els veus per primera vegada els numeres. Tu ets l'1, tu ets el 2, tu ets el 3, el 4, el 5, el 6, a tu ja t'he vist, a tu ja t'he vist, a tu ja t'he vist, etc. Això té un nom, però que no cal que el diem. I aleshores, una vegada els tens numerats, els connectes en l'ordre d'aquesta visita. Això produeix, naturalment, una poligonització que en general té talls. Però tant ens té pel lema anterior, i és molt senzill demostrar que el nombre d'intersecció d'aquesta poligonització és del mateix ordre de magnitud que l'arbre inicial. Per tant, el pitjor que et pot passar d'un conjunt de punts és que sigui arrel quadrada de n convex. Molt bé. Què podem dir sobre, donat un conjunt de punts, abans ho fèiem per polígons, decidir, donats n punts, el seu grau de convexitat? Bé, decidir si n punts estan en posició convexa es decideix en temps n logaritme n, i no es pot fer millor, perquè és trobar l'envolupant convexa i calcular-la.
decidir si un conjunt de punts està en posició 2 convexa. Són unes 6 pàgines de demostració i en un algoritme l'exponent del qual no vull recordar, vaig a dir-vos que ho sabem fer en temps polinòmic. Fantàstic. I ara ve 3 convex i ja us podeu imaginar el que passa, no? Per un convex en log n, 2 convex polinòmic, 3 convex és un problema NP, NP complet. Per als que no conegueu aquesta nomenclatura, l'explicaré aproximadament molt de pressa. Els problemes, hi ha problemes com el que hem vist aquí, que podríem fer per força bruta. El que podríem fer és agafar totes les poligonalitzacions possibles, dius, quantes n'hi ha? Un nombre exponencial. Doncs tinc molt de temps per davant, molt, has de tenir molt, però en fi. I aleshores, una per una, els hi mires el coeficient de transversalitat. Per tant, saps fer el problema en temps exponencial. Bé, hi ha problemes que els sabem fer en temps exponencial i ningú ha estat capaç de fer-los en temps polinòmic. Estem com abans amb aquell problema quadràtic del 3 suma. I alguns d'aquests problemes són paradigmàtics. I aleshores, quan et trobes amb les situacions en les quals dius tinc un problema que el sé fer en temps exponencial i no el sé fer en temps polinòmic, dius, però un moment, vaig a veure si puc demostrar que és equivalent a aquell altre problema que aquells senyors han demostrat que s'està en la mateixa situació i fa també 40 anys que està damunt de la taula de tothom i ningú és capaç de donar un pas. Ja sabeu que aquest pas és un pas famós perquè demostrar NP igual a P o diferent de P és una cosa que té un milió de dòlars al darrere. Bé, doncs els problemes que són aquesta família de problemes equivalents en dificultat en diem NP complets i efectivament, tal com us podeu imaginar, el problema de determinar si un conjunt de punts és 3 convex i en general de trobar-ne el grau de convexitat és un problema NP complet i ara em saltaré la deducció. Es demostra que és equivalent al problema anomenat 3SAT en versió plana. 3SAT és un problema en el qual tens una col·lecció de variables, cadascuna de les quals pot estar negada o no negada, i unes clàusules d'exactament 3 variables, per això es diu 3SAT, i tens una col·lecció d'aquestes clàusules i el que has de descobrir és si existeix un valor d'aquestes variables que fa que totes les clàusules siguin verdaderes. Naturalment, pots provar donant a cada clàusula, a cada variable, perdó, el valor verdader o fals, i tens un nombre exponencial de possibilitats, i mirar-les una per una. Però això és un algoritme exponencial. Ningú ho sap fer en temps polinòmic i el nostre problema és equivalent a aquest. Em salto els detalls de la demostració, és una cosa que ja donada, la demostració funciona donada un conjunt de clàusules d'aquestes, construeix un conjunt de punts que es pot poligonitzar de manera de 3 convexa, si i només si això d'aquí té solució. Els detalls no els voleu saber. I ara arribo a la part final de la meva xerrada. Us deia que volia comentar la incidència d'aquest concepte de 2 convexitat en un dels problemes més famosos de combinatòria del segle XX, no resolt, i per tant també del segle XXI, que és el següent. Si tens una col·lecció de punts en posició general, què vol dir en posició general? Que no hi hagi 3 en línia recta. Ara veureu per què. Si estan en línia recta, el conjunt és absolutament trivial i no té interès. Si tens una col·lecció de punts que no estan en línia recta, sempre pots trobar un subconjunt relativament gran que estan en posició convexa. I el problema que va proposar l'Erdős és el següent. Si vull tenir un convex de mida M, quants punts necessito per poder assegurar la presència d'un subconjunt convex de mida M? I el que es va demostrar és que si tens, això és aproximadament 4 elevat a la M, 4 elevat a la M punts, sempre hi ha un subconjunt de M d'ells que estan en posició convexa, i hi ha conjunts de, diguem-ne, 2 a la M punts que no tenen M d'ells en posició convexa. Per tant, el valor aquest que demanava l'Erdős de trobar, això es diu el teorema d'Erdős-Thekeres, hi ha 2 més teoremes que porten aquest mateix nom,
el que diu és que si hi ha un nombre suficientment gran de punts que voldríem determinar, però no sabem el valor exacte, està entre 2 a la M i 4 a la M, però almenys si hi ha 4 a la M punts, segur que hi ha M d'ells en posició convexa. I la pregunta natural és, d'acord, i si vull un conjunt de punts en posició 2 convexa. Doncs per donar-vos la resposta, deixeu-me que aquest resultat el llegeixi en sentit contrari. En comptes de llegir-lo així, això, aquestes fites fa molt de temps que estan quietes. Si algú fa un moviment d'una unitat, si es voleu aquest tu, no dubteu que us publicaran l'article. L'última vegada que l'última millora que es va fer va ser d'una unitat. No se sap com fer-ho. Hi ha un problema. Estem tallats en tècniques. Bé, llegeixo els revés. 2 a la M o 4 a la M és exponencial, en base constant. Per tant, és el mateix que dir que si tens N punts en posició general, n'hi ha logaritme N d'ells, de l'ordre de logaritme N d'ells, que estan en posició convexa. Pensem-ho així. Donats N punts, sempre hi ha una quantitat logarítmica d'ells que estan en posició convexa. I ara et preguntes, i en posició 2 convexa, què podré dir? En posició 2 convexa, aquesta és la posició convexa tradicional, que ara he canviat el nom i li dic convexa, el millor que pots esperar, el millor que pots esperar és... No pots ser més optimista, no siguis tan pessimista. Bé, doncs, si us en recordeu, abans he dit que donat un polígon 2 convex de N vèrtexs, n'hi havia arrel del nombre de vèrtexs que estaven en posició convexa. Això vol dir que el més que puc aspirar és de trobar logaritme quadrat de N punts en posició 2 convexa. Perquè si en tingués més, agafant l'arrel quadrada estaria en posició convexa. I sabem que en posició convexa només pots garantir logaritme a banda de la constant, però en ordre de magnitud és logaritme. Per tant, logaritme quadrat és el millor que pots aspirar i logaritme quadrat és exactament el que vam demostrar. Vaig a fer un sketch, efectivament aquest és el teorema que es produeix. La demostració, perquè veieu una mica de tècniques una mica més elaborades de la geometria discreta, i anem als números. Hi ha un teorema que diu que si per qualsevol K i conjunt de punts en el pla pots aconseguir trobar uns subconjunts que estan cadascun d'ells separable de la resta per una recta, de tal manera que prenent un punt arbitrari de cadascun d'ells estan els K punts que obtens en posició convexa, i a més cadascun d'aquests conjunts la mida que té és com a mínim la del conjunt dividit per 2 a la 32K. I dius, ahà, doncs d'acord, si això és 2 a la 32K, el que agafaré és un conjunt de mida molt més gran, ja no dic com de gran, de mida suficientment gran per tal manera que el que vull obtenir és K punts en posició convexa i a més que pugui agafar un subconjunt aquí suficientment gran per formar un polígon 2 convex. En comptes d'agafar un únic punt i formar un convex, agafaré uns quants punts, quants logaritme, he de poder agafar logaritme. I ara aquí ve una batalla que, donada l'hora que és, me la vaig a saltar, de com carams tu fas per aconseguir en cada lloc fabricar, escollir punts adequadament, cosa que requereix utilitzar determinats teoremes, i això dona ràpidament la demostració, ràpidament, no sé per què dit ràpidament. Bé, això dona, una vegada ho has vist, d'aquí surt, fins i tot demostrar que això és 2 convex és molt llarg, que tot conjunt de N punts conté un subpolígon d'ordre, almenys, logaritme quadrat de N, que és el resultat que volíem demostrar. He posat aquesta transparència, que és de l'article, perquè jo, si he de dir la veritat, aquí m'hauria donat per satisfet, però els meus col·legues austríacs van decidir retorçar-li el coll i vam continuar. I això que teniu aquí no és asimptòtic, això és un valor precís. Donats N punts, sempre pots trobar logaritme en base 2 al quadrat d'ells dividit per 128,
que estan en posició 2 convexa. I això és, abans era posició convexa, ara és un conjunt de punts, com ara aquest, que estan en posició 2 convexa, perquè qualsevol transversal ens dona com a molt dues interseccions. I crec que aquí ho deixarem. Gràcies per la vostra atenció.